Saps què tal? Mira, vull fer aquesta mena de preludi de la sessió 6 perquè us vull compartir una experiència personal que m'ha passat mentre preparava aquesta meditació. No mentre la preparava, sinó mentre la volia compartir amb vosaltres. Avui som dilluns, això va ser el divendres passat, i vaig acabar la sessió, que va anar bé, i quan vaig voler doncs penjar-la i preparar doncs la portada i tot, vaig veure que no s'havia gravat res. Llavors, bueno, em va saber greu, com és de suposar, però vaig pensar, bueno, tornaràs a intentar. A més, m'havia quedat molt relaxada, em va anar molt bé, i ho vaig tornar a intentar, i la segona vegada es va gravar bé, però quan volia fer el muntatge no hi havia suficient memòria a la càmera, i equivocació meva, no ho vaig pujar al núvol i vaig fer el muntatge amb un programa, però clar, el programa s'alimenta del vídeo que està en el carret, i com no hi havia suficient espai vaig acabar borrant el vídeo del carret i pensant que el que hi havia doncs en el muntatge persistiria, i no va ser així, es va esborrar tot. Evidentment em vaig enfadar amb mi, però em va saber molt greu perquè, bueno, era una de les sessions que m'havien sortit més llargues, eren uns 50 minuts aproximadament, i tot i que m'havia quedat molt relaxada també a la segona sessió, el fet de pensar que havia de tornar a repetir-la i tot, la veritat és que em va saber molt greu. A més, tenia altres coses a fer, i em va durar bastant. I després, comentant-ho i també reflexionant sobre el que m'havia passat, me'n vaig adonar, i per això us volia compartir amb vosaltres, que el que treballava en aquesta sessió, el que vull treballar, que són en definitiva les relacions interpersonals, tant pot ser a nivell de família, pot ser a nivell de parella, pot ser a nivell de relacions amb els companys de feina o de qualsevol tipus, en definitiva. I me'n vaig adonar que hi havia un d'aquests tipus de relacions les quals doncs havia tingut recentment certa dificultat i que era un aspecte que a mi em convenia treballar. I d'alguna manera vaig pensar, en comptes de prendre-m'ho de forma negativa, com inicialment m'ho havia pres, doncs vaig pensar en això, que moltes vegades ens saben greu les coses i pensem, i per què m'ha passat això? I això que m'ha passat a mi és una tonteria, però a vegades passen coses més grans de la vida i pensem, i per què em torna a passar el mateix i torno a caure en els mateixos errors, o penses que has superat una cosa i te la tornes a trobar, i d'alguna manera sembla que tots aquests temes que tenim pendents de resoldre, si no els acabem de lligar del tot, tornen a aparèixer a les nostres vides una vegada i una altra, fins que acabem aprenent, no?, d'aquests errors. I tot i que és una tonteria, aquesta meditació, que a nivell personal m'afecta en un d'aquests tipus de relacions que m'ha afectat molt directament darrerament, d'alguna manera vaig canviar l'òptica i vaig pensar, mira, això és perquè necessites tornar a fer aquesta meditació una tercera vegada per interioritzar tots aquests continguts, totes aquestes afirmacions, per mirar-los des d'aquest altre angle i intentar aprendre d'això, perquè per molt que ens sembli que ho tinc o ho tenim superat, doncs potser hi ha alguna cosa que encara no acaba de funcionar o d'estar assimilada com ens pensem que ho estaria. I és per això que us ho he volgut compartir, perquè moltes vegades ens hi enfadem i ens capfiquem amb i per què passa això, i no sabem veure, no?, el missatge positiu que totes les coses que per molt que ens facin enrabiar o pensem i per què m'està passant això a mi, darrere hi ha aquest missatge i moltes vegades ens costa de veure. I volia compartir amb vosaltres perquè, mira, m'ha passat això personalment, que torno a repetir que és una tonteria, però ens pot passar amb altres coses més grosses a la vida, i hem de saber veure doncs aquest cantó positiu, aquest cantó d'ensenyament, aquest altre angle
a l'hora de mirar-nos les coses, que pot fer doncs, que una cosa que inicialment és negativa acabem veient-li un per què, no?, darrere de tot plegat. I res, després de tot això us deixo, no us atabalo més, i començarem la sessió número 6, que va dedicada doncs, a això, a les relacions interpersonals. Moltes gràcies.